The story of the enchanted plane could have happened in this tropical island. Or maybe in this other island, Wonder Island. En una illa tropical, una dona embarassada es lamenta per la mort del seu home. I live in Iceland for 5 months now. I feel so lonely that I need someone to share my life, to feel alive. I want a family, but my husband's gone. I had a family, but I need someone. But my husband's died. Leave me alone. I will have my baby. I feel so lucky, but I hate my husband for leaving me alone. I feel determined, loving, also sensitive. Like sunshine, I feel vulnerable, fragile, affected like a butterfly. I will have my baby. I feel so lucky, but I hate my husband for leaving me alone. Passengers for flight AWS 7.7 to the Wonder Island, please go to gate number 7. D'acord, ja he arribat, ja està tot fet, ja queda molt poc. Per sort, he aconseguit aplegar a l'aeroport sense que ningú m'hagi detingut. Espere que no s'adonen que el passaport és fals. Tranquil, mira al front, que mires al front. Somriu, corre, corre, espera. Relaxa't, actua amb naturalitat. Després d'això podré anar-me lluny i començar una nova vida. Tu pensa en com serà la casa a l'illa d'Arabàstia. La policia interromp els pensaments del narco. Disculpe, em podria prestar el seu mòbil? És que he fet una telefonada abans de pujar a l'avió i m'he quedat sense bateria. Sí, per favor. Gràcies. Last call to passengers for flight AWS 7.7 to the Wonder Island. Please go to gate number 7. A l'aeroport, el narcotraficant i la policia es troben fent cua per a facturar l'equipatge.
A l'interior de l'avió, el narcotraficant i la policia, casualment, següent un al costat de l'altre. L'agent s'adreça al La narco. teua cara me resulta familiar. S'assembla a un delinqüent que ha comès molts delictes en el tràfic de drogues. Però no voldrà vostè acusar-me d'un delicte tan greu? No, qui sóc jo ni que fora policia. El cas és que la teua cara... Però mira qui és! Qui? Si és el meu amic Pere! Però si és que fa molt de temps que no coincidíem. Vaig a parlar amb ell. Però... L'hostessa se sent enamorada del pilot i l'observa des de la cabina de la tripulació. All my feelings go up and down when we travel from town to town. I we're here, but I feel alone, and despite all that cheese in my soul, now I know I'm in love with the man coming for above. I feel I can fly, I can fly high up in the sky. in the sky. He's changed me all my life. All my life I love him till I die. till I die. There's just one thing that I need, is to tell him how I feel. If he loves me as it seems, I will ask him, shall we meet? For he makes me special. In my life he's so essential. He loves me, I know it. I know it. I hardly can believe it. Can't believe it. I must relax a minute. 2 minutes. He's coming, he's so pretty. L'hostessa entra de manera glamurosa a la cabina del pilot. Hola Aureli, què fas? Res, així pilotant. Que bé. Jo he aconseguit escaquejar-me del cos d'hostesses per descansar i estar una estona amb tu. Ah, que bé. Escolta, jo et vull Què? dir una cosa. El què? És que és Si complicat. no vols dir-m'ho, no passa No, res. és que jo tinc un problema. A veure, a mi m'agrada una persona i necessite truquets per a lligar en ella. Ah, jo t'ajude, jo sé com lligar. Mira, t'ho explique. Als tios ens agrada fer-nos els durs i aparentar que no volem a les xiques. Pensa una estratègia perquè ell es faça el dur. D'acord, alguna cosa més? També ens agraden les xiques netes i Ok, arreglades. ja veurem. Sí, també ens agrada que ens provoquen. També utilitzo colònia de Chanel. Què fas? Uau, És que aquest xic, eres tu? què? Jo sóc gay. Merda. Bé, adeu. El narcotraficant es penedeix de la seva vida anterior de drogues i malifetes. Everyone follow me, telling me how I have to be. They are my enemies. They say, he's a drug dealer, and I was one indeed. I'm walking that long endless road, a road that just wants to take me back, saying, I am a foolish, hopeless little man. It's like all my world saying me, I don't have to do this or that. I won't give up, won't give up. He'll make it up to him and discover what this life is for being on top of the world. En una de les files dels seients hi ha sentades dues dones. Una d'elles és policia. Té una missió secreta. La xica que està al seu costat és una espia. Aquesta última es troba a l'avió perquè vol visitar a sa amiga, una dona embarassada. La seva missió en l'avió és no deixar que ningú descobrisca quin és el seu ofici. I vostè per què va a Caplilla? Per què ho preguntes? No ens coneixem, no t'ha d'importar la meva vida. És el mateix que si jo el pregunte per què estàs així. En caus prou bé, d'acord, t'ho dic. Tinc una missió secreta. Ah, sí? I quina és aquesta missió? És secreta, però te'l conto perquè podria ser que pogueres ajudar. Veuràs, sóc policia. Algú ha comès algun delicte? Sí, i he de descobrir què és. Què és el que ha fet aquesta persona desconeguda? La persona que estic buscant és un narcotraficant que hauria d'estar a presó per haver estat traficant amb drogues durant molts anys. Ja l'anàvem a arrestar,
perquè últimament deixava moltes pistes per la ciutat d'on venim. Però de sobte, puf, varen desaparèixer totes les pistes i varen perdre el seu rastre. I aleshores, si ja no sabeu on està aquesta persona, què fas precisament així? Ell o ella hauria d'estar en la ciutat. No seràs tu, veritat? Jo? És clar que no. Per què penses això? No et crec, deixa'm fer-te algunes proves. I si hi ha alguna prova que diu que has estat traficant amb drogues, estaràs detinguda i aniràs a presó. Però no anirà als 8 anys, que és el que deuries anar. Anirà als 9 anys per haver-me mentit. Per què suposes que sóc jo? No sé, però el meu instinct em diu que ets tu. Després de fer la prova... Oh, perdó, no sabia que tu ets... Xxxt, calla! No saps que ningú ha de saber el meu ofici? Tu tampoc hauries de saber-lo. D'acord, perdó. No notes eixa olor? Quina olor? Eixa olor jo la conec molt bé. Fa olor com a... Com a què? com a drogues. Com dius? Com pot ser? Però l'olor ja se'n va. Podria ser algú que ja ha passat. Mira! Què? Eixe xic acaba de passar cap a la cabina. És ell qui feia olor a drogues. Pot ser ell siga el narcotraficant. Moltíssimes gràcies, espia. El narco entra furtivament en la cabina del pilot. Mentrestant, l'hostessa intenta entrar, però veu el narco i s'amaga darrere d'una caixa. Bon dia, Aureli. Hola, què vols de mi? Vols un cafè? No... D'acord. I a tu t'agrada el gris? A mi m'agrada més el roig. No. Jo estic parlant de la pel·lícula. Ah, doncs no m'agraden aquest tipus de pel·lícules. A mi m'agrada més Indiana Jones. Ah, sí, t'agrada? M'encanta Indiana Jones. Quina és la teua pel·lícula preferida d'aquesta saga? És difícil elegir una. Crec que la millor és la cinquena. T'has enganyat. Eixa no existeix. Era broma. La millor és la desena. Millor canviem de tema. Sí, millor. Atenció, senyors passatgers, creuem una zona de turbulències. Els preguem que es posen els cinturons i que mantinguen la calma. Et vull dir una cosa. Tu primer. No, tu primer. No, tu primer, no m'importa. D'acord. La qüestió és... Què? Que estic enamorat de tu. Jo també, m'agrades molt. Que bé! Vols prendre alguna cosa amb mi quan arribem a l'illa? Sí, vull. L'hostessa ho ha escoltat tot i se'n va plorant, però cada vegada més enutjada es torna boja.
Estava equivocada. M'he deixat portar pels meus prejudicis. El narco no és el culpable. Crec que ja sí que ho és. Deixeu-me marxar! Queda arrestada per traïció. Tens dret a guardar silenci. Qualsevol cosa que diga pot ser utilitzat en contra seua. Però sóc innocent! Això és una injustícia! Et creies molt llesta, però t'hem descobert. Estan arrestant l'hostessa! O han trobat el culpable. Ho he de gravar, perquè això ja ho sabia jo. Però si tu t'has adormit, m'estic marejant. Els encantarà els meus seguidors. Obriu pas. Deixeu pas. Passengers of flight AWS 7.7, we have landed on Wonder Island. Les dues amigues emocionades es retroben a l'aeroport de l'illa. Oh, it's that you, my lost friends. Are we seeing each other again? Yes, we are, yes. Indeed, after I have traveled that long lost sea. All the things I have to tell you, the effort you have made to come here, can only say you thank you. Don't know how sorry I am for all this, especially in this situation. Right now, you are going to have a baby. This whole life being his wife. Now, I sometimes think I could grab a knife. I could kill myself. Keep thinking I'm fine. Please, spy, look at my eyes. Tell me what you see. I know it's not a paradise. Someday, I know, my friend, we live happily again, and when we do, you better be with me, 'cause I'm your harmony, and you are my melody.